¿Vienes aquí a dispararle a mi familia? Te voy a dar una buena lección, hijo puta. Pon la puta boca en el bordillo. Por favor. ¡Ponla en el bordillo! Eso es. ¡Derek, no! ¡No! Y ahora despídete. Molta gent nascuda entre els 80 i els 90 vam quedar traumats amb aquesta escena d'American Story X, una seqüència que per la seva cruesa, tot i l'ús del blanc i negre, va quedar gravada a foc a la nostra retina. Al programa d'avui, el tema central serà el racisme, però abans us vull comentar algunes cosetes que em moro de ganes de desvelar. Com faig les coses per impuls, avui, a part de les seccions habituals, us he d'informar de dues novetats. La primera és senzilla. Aquest serà el primer podcast de la segona temporada, ja que, encara que no ho sapigueu, des que vam començar hem fet un episodi mensual i aquest serà el número 13. Per celebrar-ho, us revelo la segona novetat de Videoclub 66. Per primer cop a la història, ens hem reunit els tres pallussos a l'estudi per gravar el capítol, així que David Bravo i David Moliner, amics i companys de trinxera, com estan les màquines? ¿Qué pasa? ¿Qué le pasa, senyors? Com estem? Uf, mare meva, tu. Qué pesado, tío. Qué pesado. Si lo normal és que fem programes de 40 minuts, espereu que avui la cosa s'allargarà una mica. Abreuja, Ajusta el tempo. Abreuja, Te vas. Todo un año escuchándote, te has ido de tiempo mucho. Verge santa, tu. Bueno, sentiu-vos com a casa, teniu cervesa freda a la nevera, mentida. El guió, quan vaig escriure el guió hi havia, ara no n'hi ha, ja no em queda. Esta es toda, tío. No alcohólico. O també teniu cocaïna o aigua mineral. Mira, aigua mineral. Vosaltres trieu. Ara sí, faig un breu resum del programa d'avui, el qual, com ja he dit al principi, tractarà el tema del racisme al cinema. A la meva Hang Now section dedicaré uns minuts a parlar de la cerimònia dels Goya, la qual es va celebrar fa un parell de setmanes a Granada i que no sé a vosaltres, però jo em vaig avorrir com una ostra. Després comentaré Crash, de Paul Haggis, no la de David Cronenberg, perquè crec que és una pel·li que tracta el tema del racisme de manera polièdrica. Què vull dir? Que no només ho fa des del punt de vista de l'home blanc de classe mitjana, sinó que podem veure com el racisme afecta a tots els estrats socials i a totes les persones que coexistim a les grans ciutats. Per acabar la secció, us recomanaré Yo Adicto, de Disney Plus, la qual ens endinsa al món de les addiccions a través d'aquesta sèrie autobiogràfica del director Javier Giner, interpretat per un soberbi Oriol Pla. I vosaltres, David, com aneu? Podeu tallar-me quan us surti del bajo vientre. De què parlareu avui? Bueno, pues al Joan de Olofeu, que encara no ha vingut, m'ha comentat que parlarà sobre una pel·lícula d'aquelles de Solera. Que tostón. Bueno, al tio li agrada això, jo què sé. És que no puc amb aquest home, Ja, jo és que hi ha un altre personatge que és el que destrossa No, perquè no, el tema està que no és un personatge, perquè no és un personatge, perquè és una persona real, és a dir, sóc jo. Ah, molt bé. Jo no sóc aquí una persona que ve a dir una cosa que no és. Correcte, jo sóc David, correcte. jo sóc el que destrossa els somnis. Perfecte, Pues perfecte. ja està. Molt bé, No que com- bé. no Que com- estem d'aplaudir o què? No com el Bartomeu es diu D'Olofeu. D'Olofeu, va. Joan. I tu de què ens parlaràs, David, destrossador de somnis? Jo aprofitaré que el programa d'avui es tracta de pel·lícules sobre el racisme, el cinema del racisme, i agafaré una d'aquestes pel·lícules d'un director que està molt de moda, un director negre que sembla ser que és un fenomen dintre del cinema de terror, que és el Jordan Peele. Jordan Peele, que suposo que coneixeu la seva trajectòria, i és una d'aquestes persones, un d'aquests directors que no ha fet una puta pel·lícula bona en la seva carrera. I podeu dir missa. Tot el que ha fet és una merda que està feta per adolescents, que suposadament és terror, que ha intentat reinventar el gènere una miqueta com No em va dir res. el Salamán, que sí que és veritat que el Salamán va fer a principi de la seva carrera hitazos com pot ser el Sisè Sentit o coses d'aquestes, però que va haver un moment a la seva carrera que va dir, oye, mira, yo vengo aquí a hacer dinero, cash, clinch, i cap a casa, no? Però aquest home, per mi, el Jordan Peele és una persona que des de sempre ha fet un cinema que és un blockbuster, un cinema... I et centraràs en alguna pel·lícula en concret? O? Sí,
Però la diré quan comenci la secció. Vale. Doncs continuem, abans de que no se m'oblidi, a la secció glutamat visual, l'Àlex, el Ruben, la Raquel i jo vam veure The Emu War, una obra mestra de sèrie B moderna. Va, sense més dilacions, m'autodono pas a la meva Now Section. Autodona't. Començo pel que menys il·lusió em fa parlar, dels Goya. No sóc massa de veure cerimònies, l'única que em feia una mica d'il·lusió eren els Oscars, però des de la insuperable bufetada de Will Smith a Chris Rock, crec que ja no cal que em quedi despert fins a les tantes de la matinada. Els Goya, si això us volia fer 5 cèntims, doncs la gala, que qual serà recordada per haver donat el premi a millor pel·lícula a 2 pel·lícules, el 47 i La Infiltrada. Ojito, Ja, Ojito. Aquí, sí, què, aquí va ser, què passa? Bastant cutre aquell moment. Una pregunta, qui va presentar la gala? No sé, no lo vi. Va haver-hi com diversos. No, jo no sabria dir... Aquí està el tema, que suposadament l'havien de presentar la Maribel Verdú i la Leonor Walting. Que sí que... Waiting, Leonor? Més o menys van ser elles, però crec que també va haver-hi moments on altres persones, actors, actrius del moment també van copresentar la gala. Aquí està el tema, però que sí, ara m'ho has preguntat i jo mateix he dubtat i la vaig veure sencera. O sigui, com a presentadores realment de la gala, el guió d'aquestes 2 persones va ser mínim. Jo no les vaig notar com a presentadores, com a les que estaven al capdavant de la gala, com altres gales com el Buenafuente o el Dani Rovira i d'altres, que sí que van estar allà amb uns guions extensos i amb uns speeches que sí, no, en aquest cas més bons o més dolents, però la Leonor Walwin i la Maribel Verdú, hòstia, van ser les grans missis. Sí, de fet, una de les coses que també per mi van marcar la gala va ser la falta de ritme, amb uns discursos amb molt poca reivindicació en general, tret de l'actor Salva Reina, que va ser el primer, i d'Eva Baliño, que si no recordo malament el premi que es van dur és una tècnica de so o alguna cosa així, o sigui que com molt secundari, van ser els 2 moments una mica reivindicatius, la resta molt pesoet, val? Tot i que les estatuetes es van repartir de forma bastant equitativa, la meva opinió personal, deixar sense Goya Emma Vilarasau va ser un cop baix. Crec que Carolina Juste ho fa molt bé a La Infiltrada, però a part de ser jove i que tindrà 1001 oportunitats més de guanyar el Goya, el personatge de Vilarasau és molt més complex i profund que no pas el de Policia Nacional. Goya Emma Vilarasau se lo merece, Sí, i cada cop, evidentment, se li van quedant... No, veu que no agrada prou. Les flames fa un papelón. Sí. Bueno, doncs, però això era la meva opinió personal i, clar, és del tot subjectiva. Davids, heu vist les 2 pel·lis o alguna de les 2 pel·lis? La del 47, sí. No, i tinc moltes ganes. La del 47, sí, a mi em va agradar molt. I a mi la del 47 em va agradar molt. L'altra no, és que no l'he vist, no. Hi ha diverses polèmiques, aprofito ara, abans de despegar i de separar-nos d'aquest punt de la conversa, és precisament dues coses. Són 2 pel·lícules que, tan bones pel·lícules, com la crítica els està posant, tant La Infiltrada com el 47, però que les dues han generat, a posteriori dels Goya, sembla ser que ningú volia parlar abans dels premis, no vaya a ser que no fessin un fenomen una miqueta com el tema d'opinions que després et poden afectar com a la Gascon, no? Doncs el tema de La Infiltrada sí que... Que temazo també, lo de la Gascon, no? Tela, és la cara B de la cinta. Doncs, amb La Infiltrada sembla ser que han sortit moltes veus que estan criticant el paper del blanquejament de la policia envers el tema de les operacions contra ETA. Aquí, jo no vull fer un posicionament a favor d'ETA ni de res. Fins que no la vegi no puedo. Però, i l'altra, la del 47, quina és la polèmica que pot generar? I precisament aquí em trec el barret a mitges, perquè sí que, com deia abans, han esperat a que passessin els Goya, i la Vilarasau va dir una crítica que han fet moltes persones després dels Goya, no? I és que el 47, el que no es diu del protagonista, el personatge real del protagonista del 47, és la seva vinculació política. Una persona que era militant del PSUV, era comunista, era una persona que estava afiliada a Comissions Obreres i que, òbviament, una de les parts de la seva mobilització, a banda de la que és òbvia, que és la social,
era la política. I aquí la pel·lícula no passa, és a dir, ni toca el tema, obvia. I la Emma Vilassar Home, no, sí. ho ha dit a posteriori de... Però que la pel·lícula sí que es veu. O sigui, el que poder... Jo trobo que és un militant, és un postmilitant, el que presenta, el que presenta la pel·li... No es diu mai a la pel·lícula. No, però una mica sí que O sigui, és com un postmilitant que és com la típica figura que ja ha estado todo un bagaje de militancia i per això fa el concepte de cabeza. Però encara, quan va fer el que va fer, era militant. Clar, i sí, en eso sí, o sigui, era militant, però jo crec que es centran més com que és postmilitante, ¿no? Una persona que ha tenido mucho más que lo que... Pero bueno, pero luego acaba... Él sí que... Jo crec que és una dada important a dir a la pel·lícula, per no obviar-la, i aquí s'han fet ressò molt poc. Sí. I Emma Vilassar a una entrevista... Viladrau. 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 Emma Viladrau. Disculpa, Emma. O Gemma, queda més fàcil. Gemma Viladrau. I va fer un incís molt important i el que em crida l'atenció és no només el tema de la part que obvien del personatge, sinó que ara tota la gent vol opinar i vol dir això, però com sempre passa, ho diuen post-gala. Quan ja va ser. Molt interessant, la pel·li. Bueno, per anar tallant, per acabar la meva secció, us recomano Jo Adicto. Si supereu el primer capítol, amb escenes que fan de Requiem for a Dream una pel·lícula infantil, podreu apreciar el procés de desintoxicació d'un Oriol Pla que aborda el personatge protagonista, amb els clarobscurs que rodegen cada etapa de la desintoxicació, amb la muntanya russa emocional que ha de passar algú que no ha sapigut posar límit als vicis i que s'ha vist al límit de la mort. Menció especial a la Marina Sales, cornellanenca il·lustre, que dona vida a un dels personatges més interessants de la minissèrie. Jo aquí puntualitzar-te que és una sèrie que de veritat m'ha remogut. Ara feia temps que no veia una sèrie que de veritat em remogués coses. O sigui, ha sigut molt interessant per mi. I a més amb més amics ho hem comentat, hi ha hagut molts amics que el tema del capítol de la família els hi ha impactat, però per mi al final ha sigut un tema molt interessant perquè fa una reflexió sobre la vida, no ho faré més, o sigui, no us faré cap spoiler, però que és molt interessant. Una reflexió molt oberta, no farem spoilers, però és molt oberta, o sigui que cada un pot interpretar una mica... Jo tinc moltes ganes de veure-la, però sí que hi ha una anècdota d'una persona que conec que em va dir que va haver de deixar la sèrie. En quin sentit? És una pel·lícula... Si ja és una sèrie que ja és forta de per se del tema que tracta, addiccions, i de com la tracta, imagina't com és el llibre, que el llibre, segons la crítica diu, està basat en un llibre. Jo pensava que era de la pròpia vida del director, del Giner. No, el que passa és que el director reconeix que ell es va sentir identificat amb el que estava fent a la sèrie perquè ell havia passat per fases d'aquestes. I el que volia dir és que aquesta persona va haver de deixar la sèrie perquè es va veure molt identificat. Ja. Home, pot fer, és que... Però és allò del tema de hòstia. Dona això que et passi aquesta... Em fas reflexionar, però prefereixo deixar la sèrie en comptes de... És com a... tonteria, un gilipollet. Gira 101 de Depeche Mode. Estava Dave Gahan i van contractar a una psicòloga i a un camell. Qui va acabar la gira del 101 de Depeche Mode? El camell. El psicòleg el van despatxar a meitat de la gira. Això és el mateix. Puc fer dues coses, veure la sèrie, recapacitar, reflexionar i potser decidir de treballar el tema o el tema de dir, mira, apago la sèrie perquè a mi m'està remoguent aquí. Home, és que és una sèrie que va d'això, o sigui, va de remoure, o sigui, perquè clar, sí que tracten una addicció, diguem-ne, bastant típica, però dona peu a que tu et facis una introspecció, o sigui, és a dir, qui no tingui una addicció a alguna cosa ni que sigui mínima, vull dir, és una cosa molt típica, que tots tenim alguna cosita, saps? Sí. I llavors a partir d'aquí et pots connectar i bueno, és molt interessant el viatge que pots fer, i a més com és minissèrie, per mi és el format adequat, Doncs, bueno, continuem. Si no l'heu vist, apunteu-la, perquè de lo milloret d'aquest any de 2025 és de lo més potent i també fet a casa, diguem. Val, ara sí, dono pas a la secció del David, qui avui, la veritat, tampoc ha volgut desvelar, no tinc ni punyetera idea de què ens parlarà, així que endavant, company. Moltes gràcies. Com sabeu,
un programa més, aquí el violador, el destrossador, el destructor de somnis. Vinc a parlar, com deia abans al principi del programa, d'una pel·lícula del director Jordan Peele, un director que per mi és sobrevalorat. I, bueno, sabeu que hi ha pel·lícules que t'atrapen, no? Que et fan vibrar, que et deixen sense alè, oi? Us pregunto perquè la pel·lícula de la qual us parlaré, de la qual us intentaré destrossar el vostre record sobre ella, no és una d'elles. Aquesta és més aviat la classe d'experiència cinematogràfica que et fa mirar el rellotge cada 5 minuts mentre et preguntes si no estaries millor a casa veient vídeos de gats. I aquesta pel·lícula és, ni més ni menys, feu alguna aposta? I estem parlant de racisme? Doncs és la pel·lícula Get Out. Deixa'm sortir. O deixa'm sortir del cinema, si us plau, perquè no aguanto una puta merda més. Perquè la destrossis a gust? Sí. A mi em va agradar. Et va agradar? Gràcies. O sigui... Gràcies. Avui podré veure la teva cara. Clar, perquè vaig veure una altra que va fer després, que és una cosa estranya, en un desert, d'un glob... Ah, bueno, la del el Tornado, que era una mequeta... Era la de... Hope. Hope, no? Era Sí, Hope. exacte. Crec que anaves a bajar d'aquesta. Infumable també aquesta. Aquesta és molt dura. Aquesta és Ja, la vaig acabar en 2 tandes. Vale. Total, perquè siguem sincers, el veritable terror d'aquesta cinta no és el racisme ni les cirurgies cerebrals, sinó la idea de passar un cap de setmana sencer amb els pares de la teva parella aguantant preguntes incòmodes. Us haurà passat alguna vegada. Des del primer pla ja saps exactament per on anirà la història. Chris, el protagonista, és negre. Rose, la seva nòvia, és blanca. I els seus pares, oh sorpresa, són tan amables que resulta sospitós. Quina innovació! Perquè, clar, mai abans havíem vist una pel·lícula que tractés el racisme als Estats Units. Qui podria haver imaginat que aquest seria el gran missatge ocult darrere de 2 hores de tensió social mal dissimulada? Doncs gràcies, senyor Jordan Peele, per obrir-nos els ulls. La primera trobada amb els sogres és una classe magistral de com fer que una conversa educada se senti com un examen de paciència. Tothom somriu massa, les frases són políticament correctes fins a la nàusea i el pare deixa anar la ja mítica declaració de progressisme extrem. Hauria votat per Obama una 3a vegada si hagués pogut. Oh, que valent! Tot un heroi! Aplaudiments! Aquest senyor es sent com un heroi antiracista per dir això. No hi ha dubte que aquest home guarda algun secret fosc. I se'l veu i se'l nota a la pel·lícula. Secrets com col·leccionar figuretes d'esclavitud vintage o sacrificar ossos rentadors albins sota la lluna plena. El millor que la pel·lícula intenta vendre que tot això és tensió psicològica, quan en realitat sembla més aviat una reunió d'exalumnes d'un col·legi fatxenda que s'esforcen massa per no semblar racistes. I quan per fi comença el terror, poso cometes, resulta que el gran vilà és, atenció, una cullereta removent el té. Acollona't! Una puta cullereta de té és l'element del terror en aquesta pel·lícula. Sí, la sogra t'hipnotitza amb coberteria per fer la seva voluntat amb la víctima. Oblida't de Freddy Krueger o l'exorcista. La veritable por és que et serveixin una infusió i et robin el cervell. I després arriba el moment estel·lar, el bingo silenciós. Aquesta és meravellosa. Què pot haver-hi més pertorbador que veure un grup d'ancians blancs fent gestos amb les mans mentre liciten per un cos negre? A qui se li va ocórrer aquesta subhasta d'esclaus versió boutique? Només faltava que oferissin descomptes al Black Friday. Oh, xiste fàcil. Xist. Els personatges tampoc ajuden a salvar el naufragi. Chris és el típic prota que triga hora i mitja a adonar-se que... Aquí sí que puc dir, i dono la raó, perquè és una de les coses que jo no toco a la meva crítica és el tema l'aspecte ni estètic, ni artístic, ni tècnic. Perquè sí que és veritat que tota l'escena aquesta de quan ell cau en aquesta, no és una regressió, sinó en aquest estat hipnòtic, quan ell cau i s'absorbeix no és un túnel realment, però cau a l'abisme negre i tal. Sí que és veritat que està interessant, però òbviament no fa res original, és a dir, aquesta caiguda en què comences a allunyar-te del punt blanc i tal, s'ha fet des de la història del cinema, és a dir, no utilitza, no crea recursos nous dins del món del cinema del terror. Com tu dius, protagonista negre de principi a final. És que no és molt típic, perquè... Blade. O sigui, bueno, no, però no és... I no muere.
Però a veure, Blade... No és de terror? No, Bueno, però Blade... Cine de vampirs. Bueno, sí, podria ser protagonista negre, podria ser. però és ell és el prota. Jo No? no, és el prota. Però tota És la una pel·lícula de superherois, Bueno, sí, de sí, violència, sí. però de Però terror. perquè està feta sota el segell de Marvel. Si no sigués Marvel, podria... Doncs tu mateix ho has dit aquí, ahí està el tema. O sigui, no és una pel·lícula, diguem-ne, que no és sota un segell... O sigui, no és un superhéroe. O sea, el superhéroe se vale todo. Sí, se vale todo. Òbviament. Però amb una que és d'un cine normal, diguem-ne... Però terror? Bueno, Tu volen vendre com a terror? Sí, Bueno. això sí. No. Gènere de terror. Bueno, està bé que, Està bé. haguem saltat a Blade aquí. No, molt interessant. Però bueno, moltes gràcies, David. Escoltar-te tan a prop m'ha fet trempar. Veig que t'estàs tocant? Sí. Ara toca saltar a la secció del crític més àcrata que tenim al barri. Fatxa. Deulofeu, deleita'ns amb el que tinguis preparat per avui. Hola, bona tarda. Has entrat? Què tal? Ui, ha entrat, no sé si l'heu vist, però de cop i volta Sí. així donant cops a la taula Un vent fred. que van superbé per al micro. Per això, perquè acabo d'entrar tranquil·lament i sigilosament, que no m'heu ni escoltat. I bé, benvinguts a la secció de cinema de les catacombes, cinema de les profunditats, cinema difícil de trobar. Bé, doncs, avui us porto una pel·lícula que, encara que sembli mentida, és una pel·lícula que m'he volgut informar amb vosaltres i no l'heu vist, però és una pel·lícula del 2016, és a dir, no fa tant de temps, que es diu El naixement d'una nació. El nacimiento de una nación és com ens ho tradueixen a les Espanyes. Bé, doncs, aquesta pel·lícula del 2000... Grans traductors, Sí, val a dir. Aquesta pel·lícula del 2016 entra dins de la meva categoria dels remakes. Aquestes pel·lícules que les tornen a fer. Que jo ja, si heu escoltat ni que siguin dos dels excapítols que portem, estic bastant en contra, la veritat. Estic molt en contra d'agafar una pel·lícula i tornar-la a fer perquè sí. Llavors, jo us parlaré del naixement d'una nació del 1915. És una pel·lícula muda dirigida pel D.W. Griffith, basada en la novel·la de Klansman, de Thomas Dixon Jr. Es considera una de les pel·lícules més influents de la història del cinema per les seves innovacions tècniques i narratives. Llavors, jo us resumiré, no m'estendré massa, una mica sí, com sempre, però us resumiré aquesta pel·lícula, que es divideix en dues parts. La primera segueix la història de dues famílies durant la Guerra Civil estadounidense, el 1861 al 65, els Stonemen, una família del nord i els Cameron del sud. I llavors ens mostra la guerra i la mort dels soldats dels dos bàndols. L'assassinat del president Abraham Lincoln i la segona part es centra en la reconstrucció del sud després de la guerra. Llavors, aquesta pel·lícula va tenir un impacte i una polèmica bastant important perquè a nivell tècnic ens va introduir innovacions pel muntatge en paral·lel i els primers plans. Però, a pesar de la seva importància en l'evolució del cinema, aquesta pel·lícula és avui en dia un exemple de com el cinema pot influir en la percepció de la història, ja que, no perquè fos una pel·lícula de cinema mut, el que va fer és que va donar vista i va donar molta volada a un grupuscle de persones que es diu el Ku Klux Klan. El naixement d'una nació Ens sonen aquests. va contribuir al ressorgiment del Ku Klux Klan per la seva representació heroica del grup i el seu enorme impacte cultural a la societat nord-americana de l'època. Van ser en tres parts. Per una banda, es va glorificar el clan, va tenir una gran influència massiva i popularitat i després es va acabar utilitzant com a propaganda. És a dir, aquesta pel·lícula va fer que ressorgís el clan impulsat en part per la seva pel·lícula i va portar en augment de la violència racial, linxaments i discriminació sistemàtica contra els afroamericans, catòlics, jueus i immigrants. Jo aquí us deixo una reflexió primera sobre el tema
que ens tracta avui, del tema del racisme, i per una altra banda, els remakes. Doncs mira, agafo el guant i precisament amb el que vostè acaba de comentar sobre aquesta pel·lícula, que està en contra de los remakes, jo crec que estem visquent ara mateix una situació al món de manera global i precisament si utilitzem el cinema com a art o com a eina de conscienciació social, política, etc., al món, jo crec que és moment de fer remakes, potser actualitzats o no, per parlar de la situació en la que estem visquent. Bueno, a veure, es podria aprofitar, més que res també pel tema de, com sabem, que vivim en un món en què el consum de la indústria del cinema i el consum de la indústria de la cultura és tan volàtil, tan ràpida, i que la gent li has de fotre amb un embús, li has de fotre les pel·lícules, doncs jo crec que un remake d'aquest tipus d'assumptes i de temes, en aquest en concret, sí que és veritat que n'hi ha altres pel·lícules que haurien de ser intocables, com a rebuts, segones parts, etc. Callis. No, sempre estem igual, perquè ets de callar i perquè m'has de fer callar i ets d'aguantar la teva... Modero jo. Gràcies. Perquè ets d'aguantar Ha donat la seva opinió. L'opinió que la teva. Jo estava molt content durant 12 programes de no haver d'aguantar aquest senyor. Si us plau, deixi'm parlar. Bueno, sempre ha sigut l'alumne d'última fila, que sempre estava allà donant pel sac a les meves classes de cinema de tota la vida. Si m'ha de faltar el respecte, jo agafo i marxo. Marxi. No marxeu. Diplomàcia. A veure, és interessant aquesta reflexió que ha fet el Xambal. Un minut, i canviem. Però no tots els remakes han de ser bons. O sigui, un remake perquè sí, perquè cojo la pel·lícula de tal, doncs no. En aquest cas, mira, es podria acceptar perquè jo no he vist la del 2016, he vist la del 1915. És que s'aguanta, és que de veritat, és que és inaguantable, tu. La del 2016 no l'he vist i segur que, perquè li posen diàlegs, potser es fa més amena. La del 1915... La del 1915 són 3 hores que s'ha d'aguantar aquesta pel·lícula, S'ha de veure. Bueno, moltes gràcies. Vale, marxo. No cal que marxis. Bueno, vale, adeu. Bona tarda de Blufeu. Moltes gràcies per haver vingut. Hòstia, Bartomeu. El Bartomeu té una manera de ser que a vegades és una mica complicat de gestionar aquí, però bueno, li agraïm que hagi fet la seva aportació i la seva postcrítica als remakes, que també és interessant, crec que és un temazo que de fet es podria fer un programa només parlant d'això. Però bueno, que s'està estirant una mica, passo ja a la secció glutamat visual, on jo faig de portaveu tant del Ruben, de l'Àlex com de la Raquel, que som les persones que vam veure la pel·lícula d'aquest nou programa, que és ni més ni menys que Emu War. És una pel·lícula que va ser de les més aplaudides a l'última edició del Berretina. La guanyadora. I la guanyadora, mira, clar, tenim aquí el director. Recordem que tenim el director del festival. Directe. I pot donar dades interessants com aquesta. Doncs, per centrar-nos una mica en l'argument d'aquesta pel·li, està inspirada en un esdeveniment històric que va succeir a Austràlia l'any 1932, quan el govern va decidir utilitzar l'exèrcit per controlar una plaga de mus. Tal com he dit, està inspirada, ja que des del primer moment podem veure com aquestes aus van empunyant un rifle automàtic. Molt bé. És a dir, pel·lícula de sèrie B molt mimada en la producció, que et dona el que esperes d'ella. No busqueu la seva valoració a Internet Movie Database perquè no està a l'alçada del producte, com moltes coses que podeu llegir en aquesta web. Com a fanàtics del gènere, li donarem un 9, que crec que és la nota més alta que li he donat, almenys jo... Ara està bé, en una pel·lícula... Sí, un 9 en una pel·lícula de sèrie B, Sí. Dins de la categoria, però jo crec que és important com donar veu, ser portaveus una mica des de Videoclub 66 de la sèrie B. Sí. Perquè tenim a Cornellà més que res passaré la pilota al director. No. I ell sap perfectament de què es parla, perquè aquí el senyor que tinc al meu costat és la persona que esta cabecita loca, en una furgoneta, i sempre ho diré, va expulsar del seu cos
i del seu esperit va aquesta creació del grandíssim festival Berretina. Dicho lo qual, el que vull dir és que aquesta... Amb el Francesc Marín. I el Francesc Marín. De Rètols Francesc, Marín. salutacions. Rètols Marín és l'U. Efectivament. El que hem de dir és que una de les coses que fa aquesta pel·lícula precisament és el que desmitifica el cinema B com a cinema dolent. La sèrie B pot ser boníssima i aquest és un cas que és... Els diners no ho fan tot. Exacte. I ho estem veient clarament a les sagues d'estirada de xicle que estan fent els de Marvel i sobretot els de Marvel. Sí. Són pel·lícules amb pressupostos milionaris que hi ha pel·lis que no tenen cap puto sentit. L'última que vaig veure va ser aquesta del cazador o no sé què, que és un personatge secundari de Spider-Man que no sé sí, el Hunter. Hunter, sí. Que la vaig acabar veient, perquè li donen aquest punt de com Deadpool amb una mica de violència, o sigui, hi ha sang, mor gent... I perquè està molt bo, el protagonista està molt bo. També, aquest element, també. Tot, ja sempre saben quins són els elements que mouen al gran públic a anar al cine, però és una pel·li que no té cap puto sentit, o sigui, no té cap puto sentit, i té un pressupost que segurament a la de Emo War és una dècima part del que va costar aquesta altra. Totalment. I té molta més ànima, molta més gràcia, té escenes per la història del cine, és que us ho dic així, són escenes per la història del cine i s'han fet amb 4 xavos. O sigui, de veritat, el guió s'aguanta, la producció està molt mimada, els efectes especials, que no se la juguen molt, estan fets amb gràcia, o sigui... I uns acudits que estan molt ben ficats, que estan molt ben fets, i aprofito perquè una vegada que quan veus la pel·lícula i dius, hòstia, clar, òbviament és una pel·lícula que et porta l'exageració als límits, però és que si tu veus el reportatge que hi ha de la National Geographic sobre aquest assumpte, dius, hòstia, és que la història, la real, és tan esbojarrada, tan hilarant, que dius, la pel·lícula no és que sigui molt allunyada de la realitat. És a dir, a banda de que vegis un emu portant un bazooka, dius, hòstia, o que s'estigui fotent ahí, bueno, no diré coses de la pel·lícula, perquè té aquesta connotació picantona, però és que quan tu coneixes la història real del que va passar a Austràlia, diu, mira, perquè m'ho està dient National Geographic, que si no diria que és mentida completa. Però bueno, i jo us convido a aquesta gent l'ha vista, poden corroborar-ho, i puc dir que és una pel·lícula que va guanyar el Berretina i que és una pel·lícula... I us va costar molt portar-la o què? No, la veritat és que no. Això, vull dir, no. I no costa de trobar si no te n'han portat. O sigui, no és una pel·li fàcil d'arribar. Donarà moltes sorpreses, crec, aquesta pel·lícula, perquè després del Berretina van a la Cutrecon, van fer doble passi de la pel·lícula, van fer sold out a les dues, i surt de Madrid amb una crítica i amb una expectació molt gran, i jo crec que aquesta pel·lícula donarà salt a plataformes com a mínim i donarà alguna sorpreseta. Filmin, esperem amb ganes. Podria ser. Bé, doncs hem arribat al final. Avui deixaré anar una mica de corda perquè els coautors de Videoclub 66 tinguin els honors de fer els agraïments, si volen fer alguna reivindicació, i perquè s'ocupin de tancar la persiana avui. Va, sense vergonya, companys, us deixo... Jo, gràcies a tota la comunitat de les persones... Hòstia, és que em fot molta ràbia. Persones racialitzades. ¿Qué pasa, que los blancos no tenemos racialización o qué? Bueno, a la peli Crash, que no sé per què no he parlat, m'ho he d'haver saltat, però m'he saltat la... Però a tope, I com és que me l'he saltat? Bueno... però l'he dit al principi, sí, no? Sí, l'has anomenat allà al principi. Però després m'he saltat, em dec haver saltat. Sí, de fet m'he saltat bastantes coses. Molt bé. Hòstia. Però bueno, en tot cas, hem parat del racisme, que era el tema central d'avui. Black Power. Heu fet la vostra secció. Black Power, A tope. Bueno, Vale. Black- És la reivindicació. Black Power. Tu vols dir alguna cosa? Cal fer una... No no. té per què ser una reivindicació. I una oportunitat a Corea del Nord. No tinc per què reivindicar res, senzillament gràcies per aquest espai. Ja està. La setmana que ve, el mes que ve parlarem d'un altre tema. Black Power o Sí, haurem de White començar, Power, no sé si demanar a l'audiència que ens passi temes perquè sempre que participi, que donem peu a que participi la gent també s'ho fa seu, no, el programa, i al final, tot i no tenir una audiència molt gran, a poc va creixent, anem veient a Instagram que a poc es va fent una mica més gran la bola. Ara que està José Miguel està escoltant el programa i està pensant que facin el programa de cinema porn. No, José Miguel, no. Del cinema porn.
porno. El porno, sí. José Miguel ara mateix està pensant en que fem nosaltres un programa de cinema porno. No vamos a hablar ni de piel de melocotón ni de garganta profunda. José Miguel, para. Doncs això, José Miguel... José Miguel... No sabem, jo ara no sé qui és, però deu ser... Està dins el seu cap. Està boig. Sí, no, està... José Miguel. Saludem els veïns que han vist la gravació del podcast. Hola, bona tarda. Sí, perquè sembla que... Sí. Benvinguts a la Total. secció que ja acabem. Gràcies a tothom. Moltes Vinga, gràcies. Adéu, amics, companys. Tanca la persiana. No hi ha qui en guanyi sobre el deix. Estic a la cua, roda amunt. Perquè mires i no t'excites prou. T'estimo i no et vull desa. Jugaré un joc, jugo enfadat.